Bona nit. Terrassa es suma al projecte europeu Smart Energy. L'objectiu és millorar l'estalvi energètic i reduir també els índexs de contaminació. I per aconseguir-ho, la nostra ciutat rebrà diferents ajuts econòmics procedents d'Europa. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Més de 50 treballadors de l'administració s'han tancat aquesta matinada a l'Ajuntament. Comissions Obreres i UGT protesten contra una reforma que, diuen, elimina serveis municipals i buida de competències als ajuntaments. El Consell Comarcal continua sense poder atendre la totalitat de les beques menjador sol·licitades. La Generalitat preveu augmentar el pressupost, però no es podran cobrir totes les necessitats. Per aquest cap de setmana, el Servei Meteorològic de Catalunya ha anunciat episodis de pluges. A Terrassa, la possibilitat de precipitacions serà alta tant dissabte com diumenge. El Terrassa Futbol Club buscarà aquest diumenge tornar a entrar en jocs de play-off d'ascens. Per aconseguir-ho, els de Miqui Carrillo estan obligats, com a mínim, a guanyar aquest diumenge al camp del Cornellà. Repassarem l'última hora d'aquest partit entre dos clars aspirants a l'ascens de categoria, tot i que l'actualitat d'aquest divendres passa també per l'atletisme. Terrassa acollirà a la primavera una cursa adreçada exclusivament a la dona. També parlarem d'alpinisme amb les vivències que ens va transmetre Carlos Soria en la conferència que va impartir ahir a la nostra ciutat. Terrassa ha presentat el projecte Smart Energy. La iniciativa podria rebre fins a 18 milions d'euros de la Unió Europea. Uns ajuts econòmics destinats a fer una ciutat més sostenible, amb menys contaminació i amb més estalvi energètic. Terrassa entra de ple en el grup de ciutats més sostenibles i podria aconseguir d'Europa una inversió de 18 milions d'euros per millorar l'eficiència energètica i reduir les emissions de CO2. El projecte Smart Energy, presentat aquest dijous al vespre a la plaça del Vapor Ventalló, un dels pocs espais il·luminats amb llums LEDs, permetrà millorar l'estalvi energètic, l'eficiència en els edificis municipals i reduir la contaminació del transport públic. Per això, i acompanyant l'alcalde, tres dels regidors responsables de les diferents àrees han explicat l'abast d'un projecte que la ciutat començarà a notar a finals del 2014. Terrassa, per tant, vol ser una smart city, vol ser una ciutat intel·ligent. Dit d'una altra manera, en una smart city els diners públics es gasten millor, de forma més intel·ligent, i les persones viuen millor i el medi ambient també es tracta millor. Actuar sobre els 28.000 punts de llum que tenim a la ciutat. L'àmbit de l'enllumenat públic és l'àmbit que més, juntament amb el transport, que més emissions produeix i, per tant, qualsevol actuació d'eficiència energètica en aquest àmbit doncs, suposa una reducció molt important. La previsió inicial és actuar sobre els autobusos més antics, sobre aquells autobusos que tinguin més de 10 anys. El 2015 aquests autobusos representarien un 50-52% de la flota actual. La previsió que es pot acabar aconseguint és de reduir 6.000 tones de CO2 a l'any. Aquest seria el concepte a base de Smart City, que els que gestionem, els que vivim i tenim capacitat de fer coses a la nostra ciutat, aprofitem aquestes noves tecnologies perquè finalment els ciutadans tinguin millor qualitat de vida, que és l'objectiu de tots nosaltres. Terrassa és una de les 5 ciutats espanyoles escollides per rebre un ajut de 700.000 euros per realitzar el projecte de Smart Energy, una proposta elaborada a la ciutat i que preveu reduir a més de la meitat el consum a l'enllumenat públic, una quarta part menys de la despesa en els edificis municipals i gairebé un 40% de millora del transport públic. A l'estiu estarà enllestit l'estudi tècnic que es començarà a aplicar en els 3 àmbits d'actuació. El projecte Smart Energy preveu invertir 18 milions d'euros a través de préstecs a empreses privades per la realització de les diferents actuacions previstes. I l'alcalde de Terrassa ha visitat avui l'empresa Iman, una companyia de serveis amb delegacions a diferents països d'Europa. Jordi Ballart ha fet un recorregut per la seu central per tal de conèixer de primera mà l'activitat de l'empresa. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha seguit aquest divendres amb la sèrie de visites a empreses de la ciutat amb la voluntat de conèixer de més a prop la seva realitat. Aquest cop ha estat el torn d'Iman, que té la seu central al carrer Azcarate i que compta amb desenes de delegacions a Espanya i també a Europa.
Es dedica a oferir serveis externs a altres empreses en diferents àmbits: neteja, seguretat, treball temporal, formació i serveis auxiliars. Ballart ha vist els diversos departaments de la seu central d'Iman, acompanyat dels directius de l'empresa, amb qui ha mantingut una reunió al final de la visita. I penso realment, doncs, que aquesta empresa és un exemple d'èxit, és una empresa inicialment petita que va néixer a la ciutat, doncs, que ha crescut, ara ens explicaven que estan ja en fase d'expansió a Europa, per tant, doncs, té una vocació d'internacionalització de l'economia, i penso, doncs, que això és molt positiu en aquest moment, perquè també és un exemple d'èxit, doncs, que ens ha de servir, doncs, perquè altres persones, altres emprenedors, doncs, ho vegin com un exemple a seguir. Malgrat, doncs, si tenim aquesta vocació europea, no hem perdut mai, jo en tinc molt clar sempre, que estem a Terrassa, seguim a Terrassa, vam començar a Terrassa, i encara que a vegades sembli que potser podries tindre més oportunitats si traslladessis la seu a altres llocs, sempre hem estat a Terrassa i és la nostra voluntat de seguir estan aquí. Iman comptava el 2008 amb un total de 14.000 treballadors. Des de llavors, la plantilla s'ha reduït gairebé a la meitat. L'empresa ha hagut de fer esforços per superar les dificultats de 5 anys de crisi. Home, nosaltres el que ens ha afectat més, vull dir, són els impagats. Impagats, els concursos de creadors, els retrasos de l'administració, amb els pagaments, vull dir, clar. Això es tenien en compte que treballàvem amb persones i que són sous que es tenen que pagar, ens ha fet patir, però bueno, no ens podem queixar perquè n'hi ha altres que ja no ho poden explicar. No? Iman ja compta amb una oficina a Lió i estan en projecte 5 més a França, Portugal i Alemanya. La companyia espera facturar aquest 2013 135 milions d'euros, el que suposaria un 3% més respecte a l'any anterior. La futura estació de Vallparadís continua avançant i bona prova d'això són aquestes imatges. És una de les escales mecàniques que facilitaran l'accés a aquest recinte. Aquests treballs formen part de les feines d'arquitectura i instal·lacions que s'estan fent aquests dies a l'estació. En principi, les escales quedaran instal·lades entre dilluns i dimarts de la setmana vinent. Cal recordar que, segons l'últim calendari establert pel Govern de la Generalitat, les obres dels ferrocarrils a Terrassa estaran acabades a finals de 2014 o principis de 2015. Més coses. El PSC a Terrassa presentarà fins a 20 esmenes als pressupostos de la Generalitat per l'any que ve. Asseguren que les inversions previstes a la ciutat són insuficients, principalment en matèries com l'educació o la sanitat. El PSC de Terrassa ha presentat una vintena d'esmenes als pressupostos de la Generalitat per al 2014. Ho ha fet mitjançant el grup parlamentari de la formació. L'agrupació socialista local considera insuficients les inversions que la Generalitat contempla a Terrassa per l'any que ve. Segons l'alcalde i primer secretari dels socialistes a la ciutat, aquest greuge s'afegeix al deute de 21,6 milions de l'administració catalana amb Terrassa. Tot i valorar positivament la partida destinada a finalitzar el projecte del perllongament dels ferrocarrils, Jordi Ballart critica que aquestes obres representin el 98% de la inversió total prevista i que això implica greus mancances en educació i sanitat. En aquest sentit, el PSC considera prioritari que el govern de la Generalitat posi data i fixi les partides necessàries per la construcció del pavelló cobert de l'Institut Montperdut, les obres d'execució de l'escola Sala i Vedrines i els instituts de Can Roca i les Aimeriques. En salut, les esmenes presentades pel PSC fan referència a l'ampliació dels CAP nord i sud. Altres necessitats destacades per la formació són la neteja de les rieres de la ciutat, la instal·lació d'ascensors en edificis de Sant Llorenç, Can Jofresa i Montserrat i la continuació del Pla de Barris de la Maurina. En l'àmbit de territori i mobilitat, els socialistes reclamen diners per l'ampliació de la C-58 i la gratuïtat del peatge de les Fonts. Pel que fa a transport públic, demanen revisar la zonificació tarifària dels ferrocarrils per situar Terrassa a la zona 2. I els expliquem ara que Convergència i Unió demana que es deixi de publicar El Visquem Terrassa, la revista editada per l'Ajuntament de la ciutat. Els nacionalistes qualifiquen aquesta publicació d'instrument de propaganda del PSC i també de promoció per l'alcalde.
El grup municipal de Convergència i Unió demana a l'Ajuntament que deixi d'editar la publicació municipal Visquem Terrassa per considerar que s'ha convertit en un instrument de propaganda política del PSC i de promoció de la figura de l'alcalde. A més, els nacionalistes afirmen que es tracta d'una despesa econòmica innecessària, tenint en compte les dificultats econòmiques actuals, i que l'Ajuntament ja disposa d'uns mitjans de comunicació públics per informar la ciutadania. La formació ha explicat que el cost anual de 6 edicions de la revista municipal, impressió i distribució, supera els 87.000 euros. Per tot això, presentaran una proposta de resolució en el proper ple de l'Ajuntament. Segons la coalició, l'últim número del Visquem ha estat el detonant. Convergència i Unió critica que el govern ja tenia tancada la informació sobre les ordenances que ha sortit publicada abans de celebrar-se la darrera comissió informativa i el ple. No sabien ni tan sols quines esmenes presentaríem, amb quins termes ho plantejaríem, que ja havien fet la peça, ja havien explicat que presentarien unes ordenances, ja havien explicat amb quins termes es plantejava. Els era absolutament indiferent el debat que hi podia haver a la comissió informativa o en el ple. És un menyspreu tan rotund, tan radical a les institucions, a la diversitat política, a la pluralitat, al conjunt dels ciutadans, que és inaudit. I mentrestant l'alcalde fa una conferència a Barcelona i explica que ell és l'home compromès amb la transparència, amb la participació, amb la radicalitat democràtica. Perdonin que ho expressi en aquests termes, és simplement vergonyós. Convergència i Unió lamenta que el mandat s'està caracteritzant per una absència greu de diàleg amb l'oposició i la impossibilitat d'arribar a acords sobre els grans debats de ciutat. Doncs no deixem encara l'àmbit polític. Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa ha organitzat una jornada contra la reforma de les pensions impulsada pel govern del Partit Popular. Avui, la coalició ecosocialista ha fet una crida a la mobilització de la ciutadania. Divendres Roig. Així ha batejat la coalició d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa aquesta jornada. La formació ha repartit informació sobre la contrarreforma de les pensions impulsada pel Partit Popular a diverses poblacions de la comarca. I a Terrassa ha volgut explicar a la ciutadania els efectes d'aquesta mesura. Assegura que les raons esgrimides pel govern central per fer els canvis són mentides. Iniciativa corregeix els populars i afirma que el problema no són les pensions, sinó l'atur. Creu que el que cal és generar ocupació i de qualitat perquè s'incrementin les cotitzacions a la Seguretat Social, els ingressos, i lluitar contra l'economia submergida i el frau fiscal. Per això creuen que l'únic camí per garantir unes pensions dignes, ara i en el futur, és incrementar els ingressos de la Seguretat Social i una reforma general de la fiscalitat. Per tant, lluitant contra aquella gent, grans empreses, grans corporacions, grans riqueses, grans patrimonis, que no cotitzen aquí, que no paguen els impostos aquí o que paguen una mínima part d'impostos comparat amb el que ha estat cotitzant, no?, el treballador i treballadora normal i corrent per després cobrar una pensió minsa, mínima i que ara més li retallaran. Empitjorar les pensions, fer-les de baixa qualitat i obligar a la gent a que es faci plans de pensions privats. La formació també opina que el govern hauria de pagar a través dels pressupostos generals de l'Estat algunes d'aquestes prestacions, com les de viduïtat, invalidesa i orfandat. La coalició fa una crida a la ciutadania perquè es mobilitzi en defensa dels seus drets. El proper dijous a 8:15 de la tarda, el diputat Joan Coscubiela parlarà sobre aquest tema al Centre Cívic President Macià i el divendres es farà una concentració. Tot plegat per escalfar motors de cara a la manifestació de diumenge 24 de novembre a Barcelona. Més de 50 treballadors s'han tancat aquesta nit a l'Ajuntament de Terrassa. Una protesta de 3 hores convocada per Comissions Obreres i per la UGT. Els sindicats mostren així el seu rebuig a la reforma de l'administració local. Més de 50 treballadors a l'administració pública convocats per Comissions Obreres i UGT s'han tancat durant més de 3 hores aquest dijous a la nit a l'Ajuntament. Els sindicats protesten en contra de les reformes a l'administració local que, segons ells, elimina serveis municipals i buida de competències als ajuntaments. Els sindicats titllen la llei de reforma ideològica a la línia liberalitzadora dels serveis públics del Partit Popular. De buida de competències amb una administració com l'Ajuntament, que és la que està més a la vora del ciutadà i la que ha de donar resposta als problemes més concrets dels ciutadans i les ciutadanes de qualsevol poble o municipi.
No nos olvidemos que la administración pública cada vez se está menguando más. Tenemos congelado la posibilidad de ampliar personal y eso está haciendo, al principio no lo parecía, pero ya está, el ciudadano se está empezando a dar cuenta lo que significa la falta de personal. Els sindicats troben el suport d'alguns ajuntaments que, com el de Terrassa, estan contra la reforma. Creiem que és justificat aquesta por que tenen molts empleats municipals perquè, evidentment, aquesta llei que atenta contra l'autonomia, doncs jo crec que impactarà en molts serveis municipals d'una manera clara. De fet, en la privatització o en la suspensió, perquè es preveu també que es puguin retornar competències i això, finalment, jo crec que tindrà un impacte sobre determinats serveis municipals. A l'Ajuntament de Terrassa s'hi han agrupat treballadors i delegats sindicals d'altres ajuntaments de tot el Vallès. La protesta s'ha repetit en d'altres ajuntaments de tot Catalunya com el de Barcelona. D'altra banda, el Consell Comarcal del Vallès Occidental no pot atendre totes les demandes de beques menjador. De moment, només s'han aprovat la meitat de les sol·licituds que han arribat. Per aquest motiu, s'han demanat més recursos a la Generalitat. La FAPAC, la Federació d'Associacions de Mares i Pares d'Alumnes de Catalunya, ha denunciat que aquest curs s'han denegat un 40% de les sol·licituds de beques menjador. La situació és similar al Vallès Occidental. El Consell Comarcal, que és qui gestiona les beques menjador, ha rebut 9.500 sol·licituds, però només n'ha pogut atendre 4.900, és a dir, el 51%. La distribució de les beques depèn del pressupost que arriba de la Generalitat. A l'estiu, el Consell ja va advertir al govern català de la situació i va demanar un augment de la partida per a beques menjador. Aquesta partida de 3 milions d'euros està congelada des de fa 4 anys i és insuficient per cobrir una demanda que creix cada curs. És per això que el Consell Comarcal va demanar un increment de la partida de 5 milions d'euros i una reunió amb la consellera de Benestar Social i Família, Neus Munté. A hores d'ara, l'organisme comarcal encara espera resposta. L'única que s'ha rebut ha estat aquest dijous, un correu electrònic arran de l'informe de la FAPAC. Això sí, un compromís sense concrecions. Amb l'informe de la FAPAC sembla ser que la conselleria va donar una resposta. Hem sabut aquest dematí amb un mail que ens enllaçava amb el web de la Generalitat, hem sabut que la intenció és donar resposta a 10.000 sol·licituds. No hem trobat la partida, no hem trobat a la nota de premsa els 5 milions i mig d'euros que es necessiten per donar resposta a aquestes 10.000 sol·licituds. Jo crec que ara, amb el debat parlamentari del pressupost del 2014, a mi em sembla que el Departament d'Ensenyament, la Conselleria, té l'oportunitat d'or justament per acabar complint o per acabar cobrint aquestes demandes, aquestes necessitats i, per tant, donar realitat a allò que alguna vegada s'ha omplert com a titular però que no ha acabat corresponent d'alguna manera a les necessitats o a les demandes reals de Terrassa però del conjunt del Vallès. Alguns ajuntaments han hagut de crear partides pròpies per complementar les beques de la Generalitat. El de Terrassa, per exemple, aquest 2013 destina 230.000 euros. Doncs el ple del Consell Comarcal va aprovar ahir els pressupostos de 2014. La xifra arriba als 16 milions d'euros. La gran majoria aniran destinats a l'àrea de benestar social i educació. El capítol d'inversions s'ha vist incrementat pel projecte de prevenció d'incendis i de promoció de la biomassa. El Consell destaca l'esforç de contenció del pressupost elaborat. A més, lamenta també la caiguda de les aportacions d'altres administracions. Els pressupostos s'han aprovat amb el suport de tots els grups, excepte del Partit Popular i les candidatures alternatives del Vallès. Els parlem ara d'un nou projecte a Mútua de Terrassa. Avui s'ha presentat la plataforma de micromecenatge Testimonialis. La iniciativa vol treballar per impulsar la recerca i la innovació en diferents àmbits relacionats amb la salut. Es tracta bàsicament d'intentar impulsar la recerca d'excel·lència aplicada a la salut. Aquesta és la idea que promou la Fundació Docència i Recerca Mútua Terrassa. La Fundació té com a objectiu donar suport a la recerca biomèdica i a la innovació en l'àrea de la salut, especialment en l'autisme infantil, malalties inflamatòries intestinals, malalties neurodegeneratives, cerebrovasculars, infeccioses i sida. Per tal d'impulsar el projecte, s'ha presentat aquest divendres la plataforma de micromecenatge Testimonialis i del concert solidari del mestre Jordi Savall.
El micromecenatge és la cooperació i confiança col·lectiva de persones que inverteixen diners conjuntament per donar suport a diferents projectes i organitzacions. Es tracta d'una innovadora iniciativa importada de Nord-Amèrica. L'intent d'obtenir recursos de la societat civil, és a dir, petites aportacions que fa la societat en general per projectes de recerca específics. Si bé això és una iniciativa, com deia abans, que és prou coneguda sobretot al que seria Nord-Amèrica, ho és menys a Europa. Possiblement qui més ho ha desenvolupat són els anglesos. La plataforma de micromecenatge Testimonialis treballa actualment en diversos projectes. Un d'ells és la prevenció integral de la transmissió del VIH de la mare al nadó a Kènia. En benefici d'aquest i de la resta de projectes de la Fundació Docència i Recerca Mútua Terrassa, el mestre Jordi Savall oferirà un concert musical solidari el dia 22 de novembre al monestir de Sant Cugat. Canviem de tema. Les pluges podrien arribar a Terrassa aquest cap de setmana i amb força. De fet, s'esperen precipitacions i vents forts dissabte i diumenge. Davant d'aquesta possibilitat, l'Ajuntament recomana tot un seguit de consells. El bon temps i les altes temperatures que ens han acompanyat en els darrers dies s'acaben. Per aquest cap de setmana, el Servei Meteorològic de Catalunya ha anunciat diferents episodis de pluges. A Terrassa, la possibilitat de precipitacions serà alta tant dissabte com diumenge. Tot i que no s'ha detectat un risc important des de l'Ajuntament, es vol recordar als ciutadans alguns consells de seguretat de cara a futurs episodis, unes mesures bàsiques que poden estalviar possibles accidents. Així doncs, i abans que arribi el període de pluges, cal fer comprovacions per tenir localitzats l'interruptor general del corrent elèctric i les claus de pas de l'aigua i el gas. També cal tenir cura del bon estat de la teulada o les terrasses per evitar filtracions a l'edifici, així com mantenir nets els baixants d'aigua de pluja, especialment als patis o terrasses. D'altra banda, els soterranis i locals amb possibilitats d'inundació han de seguir algunes mesures de protecció i disposar d'eines per treure l'aigua. Per últim, cal tenir amb elements com un transistor, una llanterna, roba adequada o els medicaments indispensables i la documentació personal. A més, cal portar el telèfon mòbil carregat i, sobretot, informar-se de les previsions meteorològiques. Des de fa uns anys, Terrassa disposa d'un pla d'actuació municipal per risc d'inundació, seguint les directrius marcades per l'INUNCAT. En cas d'activació, el pla preveu diferents mesures, entre elles informar la població de la situació i donar les instruccions oportunes a través dels mitjans de comunicació. També fer un seguiment dels punts més conflictius de la xarxa viària municipal, controlar el trànsit i evitar els desplaçaments que no siguin necessaris, així com tancar els espais públics que puguin representar un risc. Si malgrat tot ens trobem en una situació d'emergència, cal seguir les indicacions de les autoritats i, si necessitem ajuda, trucar al 112. I com cada dia, temps ara per obrir la finestra destinada al temps pels esports. Ho fem, com sempre, acompanyats del nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvingut. Què tal, Òscar? Bona nit. Avui em sembla que, com cada divendres, o com, ser habitual, com és habitual els divendres, amb la prèvia aquesta del Terrassa, que, sí. Escolta'm, esperem que continuï una setmana més al capdavant de la classificació, o en els llocs capdavanters de la classificació. Sí, recordem que ara mateix ocupa aquesta cinquena posició, fictícia, perquè de fet està empatat a punts amb el quart, que és el Rubí, i s'ha de veure què fa l'Escó, l'Europa, la muntanyesa, per si es pot pujar un esglaó més a la classificació. Anem a parlar d'aquesta prèvia del Terrassa, que diumenge buscarà entrar de nou entre els quatre primers de la classificació. Visita un rival que també busca aquest objectiu, el Cornellà. Per aquest partit, Miqui Carrillo podria fer debutar l'últim fitxatge, Javi González. Els davanters Pedro, Marc Vilajosana i Isaac Maldonado continuen sent baixes. El Terrassa buscarà aquest diumenge tornar als llocs de play-off, d'on va sortir fa 3 setmanes. Els agarencs cinquens tenen els mateixos 24 punts que el Rubí, que ocupa la primera plaça de promoció. I aquesta 14a jornada serà tota una prova de foc per al conjunt de Miqui Carrillo, ja que visita un dels candidats a lluitar també per l'ascens a final de temporada, el Cornellà. 3 victòries, un empat i 2 derrotes és el balanç dels agarencs fora de l'estadi olímpic. El Terrassa vol sumar el quart triomf lluny del seu camp, però es trobarà un rival que no pot permetre's el luxe de deixar escapar més punts. El Cornellà, 7è, ha perdut els 2 últims enfrontaments a casa i ha encadenat 4 derrotes consecutives. Aquesta mala
la ratxa, però, va acabar en la darrera jornada, quan els del Baix Llobregat van guanyar 1-2 al camp de la Rapitenca. Per aquest partit, Carrillo tindrà una setmana més les baixes per lesió dels davanters Pedro García, Marc Vilajosana i Isaac Maldonado. El tècnic del Terrassa, però, recupera Jaime, després de perdre's l'últim partit contra el Masnou per molèsties físiques i Batanero, que ha hagut de complir un partit de sanció. L'única incògnita és saber si Javi González disposarà o no de la fitxa per poder entrar a la convocatòria. Al Cornellà són baixa Juvenal, convocat per la selecció de Guinea Equatorial per enfrontar-se amb Espanya, i Enric Vallès, lesionat. El partit a Cornellà començarà a les 5 de la tarda i serà dirigit per José Francisco Pérez Bueno. Més coses. El passat diumenge, Barcelona va acollir la 9ª cursa de la dona, que va batre rècord d'inscrits. 20.000 dones de totes les edats van recórrer els prop de 7 quilòmetres dels que constava la prova, que anava molt més enllà de l'apartat purament esportiu. Al darrere hi havia un fi solidari, ja que part de la recaptació anava destinada a l'Associació Espanyola contra el Càncer. Doncs bé, Terrassa comptarà també amb una cursa de la dona a la ciutat. L'Associació Esportiva Mitja Marató de Terrassa, a través del seu grup de dones, posa en marxa aquesta nova iniciativa. La carrera serà el proper mes de maig, sobre una distància de 5 quilòmetres i amb la Rambla d'Ègara com a eix vertebrador de la cursa. Tot i això, l'organització també té previst que el recorregut passi per altres indrets com l'Estadi Olímpic. La cursa a Terrassa també tindrà una vessant solidària i l'objectiu és arribar a les 1.000 participants. Carlos Soria és, sens dubte, un dels alpinistes referents a Espanya. Als seus 74 anys busca el repte de ser la persona de major edat en fer la cima de les 14 muntanyes més altes del món. De moment, ja en porta 11. El Centre Cultural ha acollit aquest dijous al vespre una conferència d'aquest il·lustre alpinista avilès, organitzada pel Centre Excursionista de Terrassa. Carlos Soria Fontan, que va començar la seva afició a la muntanya amb 14 anys, ha compartit amb tots els seus assistents algunes de les experiències de la seva dilatada trajectòria, ja siguin alpinisme, escalada en roca i gel o esquí nòrdic. Durant la seva intervenció, Soria també ha parlat de la seva última ascensió, el Xixapagma, on hi va haver de renunciar a principis d'octubre per les males condicions que es va trobar en aquesta muntanya de més de 8.000 metres. Compartir informació i experiències amb la comunicació 2.0 és l'eina que l'empresa terrassenca Enjoy Sports Network ofereix a federacions i clubs federats mitjançant un model de xarxa social avançada. Un equip de Canal Terrassa Vallès ho ha volgut comprovar amb un dels seus primers clients. Cuenta con un magnífico aliado. Enjoy Sports Network és una jove empresa terrassenca de recent creació amb seu a Quadrant.0 que pretén ser un punt de trobada de les persones i entitats vinculades a l'esport federat i de base. Un espai on federacions, clubs, esportistes i els seus familiars poden connectar-se i compartir tot tipus de notícies, informació i experiències mitjançant un model de xarxa social avançada. Un dels primers clients d'Enjoy és la Federació Catalana d'Esports per a Persones amb Discapacitat Física, amb qui fa conveni de col·laboració. L'empresa terrassenca ofereix un servei de gestió i de comunicació exclusiva que esdevindrà en l'espai virtual de l'esport per als esportistes de les 18 disciplines que integren aquesta federació. Un dels grans problemes que tenim en aquesta federació i en l'esport per a persones amb discapacitat en general és la seva falta de difusió, la seva falta de presència als mitjans de comunicació i el que això en molts llocs ens fa quasi inexistents. El que no podem permetre nosaltres és que persones amb discapacitats que vulguin fer esport, que siguin amb disposició de fer-ho, no ho facin perquè no sàpiguen on o no coneguin quins esports poden fer, on poden fer-ho, on s'han de dirigir. Tot el canvi que produeixen les 2.0 en el món de les comunicacions les havíem d'aprofitar perquè la forma de comunicar de les entitats pogués ser molt més directa, estructurada, homogènia i, per tant, efectiva. Enjoy ja està prestant la seva plataforma de serveis a entitats esportives de la ciutat, com el Club Bàsquet Camparellada i l'Esfèric. En breu també signarà un conveni amb la Federació Catalana de Piragüisme.
Doncs bé, és una manera de fer arribar o interconnectar, com diem, federacions, clubs, a través de les noves tecnologies, Òscar, que és el present i el futur, evidentment. Doncs així és. I gràcies a les noves tecnologies, també, dilluns, els nostres televidents tindran tota la informació esportiva des d'aquí, des del plató de Canal Terrassa. Molt bé. Bon cap de setmana, Joan, igualment. I fins dilluns. Vinga, adéu. Doncs és tot. Nosaltres, amb els esports, posem el punt final a l'informatiu d'avui. Serà fins dilluns, a la mateixa hora. Recordin que trobaran més informació a internet al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. A més, ens poden seguir a les xarxes socials, Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin.